Vosaltres, amics i amigues, donar pas a dalt de l'escenari a la Núria Feliu. Bé, no? Jo, esclar, no pot faltar que us llegeixi el poema de la cançó de Sants, del Guillem de Fà, que també va ser veí durant molts anys aquí al barri de Sants. Quan encara en el cel no hi ha cap raig de sol, els ocells de la nit comencen a alçar el vol. Els qui van cap al tant caminen mig corrents i els qui van a dormir arrosseguen els peus, que els fan tant de mal, el cor que els fa tant de mal, la vida que els fa tant de mal, tant de mal. El metro va estivar, els autobusos plens, les boires dels carrers tenen un bat d'encens, en honor del treball, en honor dels qui van, tot frissant cap al tall. El tall on s'hi guanya el pa que és tan mal de guanyar. Guanyar que és un perdre de seguir, tot seguir. Com un esbart d'ocells van escola els infants, amb bufanda i abric infants a les mans. De tornada, les mares passaran pel mercat, daran voltes i voltes, perquè tot va molt car. Avui, molt més que ahir. Ahir, quan era ben somniar que ens fa tant de mal. Les cançons escolars s'abriuen al carrer, les mares al cucut i els pares al taller. Revestem els terrats i ploms en el cel, que volen tot peixet, que són com un anel que no es fa il·lusions, anel que mai no se'n farà, perquè no se'n pot fer. Aquest centre social, 40 anys, el nostre poble,